Senyors i senyora de Ciudadanos, ja l'ho han dit en anterior ocasió, l'ho ha dit el senyor del senyor, i és que corria el 2006 quan el seu jefe d'aquesta guisa se presentava a les eleccions amb el nom de Ciutadans, Partits per la Ciutadania, en català i en pilotes. Per a mi no és censurable, ja l'ho dic ara, no ho és, però que vostès plenen els cartells d'aquest tipus, tota la ciutat, inclús els autobusos, i que vinguin ací amb la moralina d'escàndol públic i atentar contra els drets fonamentals que un component d'un grup de rock and roll local unilateralment es baixés els pantalons en un concert a la plaça Majors, de veritat que és de traca. Vostès, a més, el del jefe, que va nuet, abogant per la censura. És que és ridícul, és molt ridícul. I li diré més, senyor Zamora, perquè vostè li va plantejar al regidor d'Esports un esdeveniment a la nostra ciutat de models esportives, on, si vostè fica el vídeo, la primera imatge és esta. Detrás li van una recua d'imatges igualetes que esta, de dones semidespullades en un esdeveniment de models esportives. Això ho va plantejar el regidor d'Esports. Mire, sap a mi que em sembla censurable que el mateix cartell que el seu jefe Banuet afirmen que vostès aboguen per les persones independentment del seu origen i del seu idioma i després, contínuament, sistemàticament, ens demostren que menteixen perquè, en aquest cas, vostès aboguen per la llibertat d'expressió per a censurar a un grup de rock marxaler amb lletres canalles com és de Soca. Se nota que vostès no van massa ni als concerts ni als teatres, perquè us diré una cosa, afortunadament també forma part de la cultura, per favor, estic intervenint, també forma part de la cultura el políticament incorrecte, afortunadament, forma part de la cultura, senyor Zamora. I saben també que me pareix molt censurable la corrupció del seu partit, com per exemple el cas Cañas, el cas Cazorla, el cas Logroño, el cas Soler en Múrcia, el cas Espartinas, el del d'Espartinas me vull parar, perquè aquest senyor va tindre que dimitir per prevaricar en contractes del programa d'ajudes d'ocupació de persones en exclusió social. Un senyor que, a més, va retirar per valor de 10.000 euros entrades d'un concert de Rafael per la cara i sense censura. I va tindre que dimitir. I sap també que me molesta molt que se dediquen vostès a presentar aquestes propostes al plenari en lloc de fer política, que és per al que els van votar. Però no, prefereix sentir-nos a tots què podem dir, probablement en quin idioma, i al final acabaran dient-nos què i com tenim que pensar. I això, senyor Zamora, és caspa, caspa de la rància. I tot perquè, per a no variar, vostès se copien al final tot del Partit Popular. I és que en aquesta ocasió se van pujar al carro d'un post que va ficar en el seu Facebook la senyora Carrasco. Sí, a propòsito de la cul-tura, fomentant, per suposat, el calentar els ànims del seu públic que té en xarxes, alentar la crispació i a la voluntat, per suposar que sí, inclosos els comentaris del senyor Sales, amb la voluntat de burla i censura. I així n'estem 2 setmanes que vostès no paren de tindre el cul a la boca mentre el senyor Feliu no para de riure. I és que és veritat, és que dona molta risa. Ja no sé si vostè li dona risa perquè s'avergonyis de la paraula cul, o s'avergonyis de lo que diu Zamora o s'avergonyis del post de la seva portaveu. La qüestió és que vaya nivell que li estan donant vostès a la política municipal. Però jo també li voldria dir a vostè, senyora Carrasco, malgrat que pareix ser que finalment votarem bàsicament el mateix i parla de coincidència. No, en el seu post no hi havia cap coincidència de vostès amb nosaltres, cap, ni en les seues paraules ni en les que a continuació se poden llegir. Però precisament que ho faci vostè a mi em sembla molt atrevit, perquè vostè forma part d'un partit i representa un partit que durant anys gastaven diners públics en els striptease del Pinar del Grau. Vostè representa un partit on la musa era la reina de l'striptease. Vostè representa un partit polimputat que contractava a Rosita Amores amb diners públics i de forma totalment il·lícita. I vostè forma part d'un partit que contractava a la xica Caramelo fins a l'any 2014. Pregunta-li si té als seus companys, si algú recorda que li seguiré a la seva faldilla. Pregunte, a mi em sembla que n'hi ha algun n'hi ha. I jo al final ja no sé si són vostès pitjors, per moralistes, per demagogos o per corruptes. En la que està caent, en la Gürtel, en la que està caent. I vostès, de veritat, fer censura. És que demostren ser l'anticultura, de veritat. Serà que això del cant a cap de vostès, ni a Ciudadanos ni al Partit Popular els agrada ara que el Bigotes i Correa estan cantant com a loros, deixant-los vostès i el seu partit corrupte amb el cul a l'aire.
Senyor Pérez, mire, jo sincerament no els he censurat a vostès, els he criticat i he criticat la seva corrupció, que la que està caent pareix mentira que se fiqui un post en ares de calentar els ànims i de censurar que un grup pagat en diners públics, evidentment, acabe un dels seus membres baixant-se els pantalons. A mi tampoc em sembla de bon gust, però des de luego tampoc em sembla que se té que censurar. I el post anava en aquest sentit. Per tant, jo no estic censurant-los a vostès, estic criticant-los, que és molt diferent. Y señor Zamora, aprovechando que el PSUE va passar por Valladolid, vengo aquí y me pongo a hablar de mi libro. ¿Vostè per què ho acaba barrejant tot? Banderes, himnes, els cults, ho acaba barrejant tot. Mire, de himnes ja se'n van parlar així fa 2 mesos. Si no se'n recorda, agafe les actes i repasse. En quant a banderes, el problema no són les banderes, no sigui vostè demagogo. El problema és el que fa una persona amb l'ús d'aquesta bandera. No ho oblide. El problema no són les banderes, sinó l'ús que les persones fan d'elles. I al final, senyor Zamora, sap vostè quin és el seu problema? Que ens ha passat per la dreta al propi Partit Popular. I mire que això pareixia impossible.